Martorell ha posat a caminar el que serà el nou barri de la ciutat, la Sínia. Avui és un dia molt important. Avui iniciem, i quan dic iniciem vol dir que demà aquí ja hi haurà les màquines i estaran treballant i ja no pararan, i estaran aproximadament un any i escaig fent la urbanització d'aquest barri, però anem a procedir a l'obra més important que hem fet en els darrers 25 anys a Martorell, que és la creació d'un nou barri, el barri de la Sínia. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, i tots els actors implicats en la posada en marxa del barri han estat en la col·locació de la primera pedra. En poc menys de 2 anys, el que ara és terra i herba es convertirà molt probablement en l'eix central de la ciutat. Jo crec que sí, perquè fixis bé, abans ho explicava també en la meva intervenció, el Parc Central és el Parc Central de la Sínia? No, és el Parc Central dels barris nous de Martorell. És a dir, estarà al mig de Torrent de Llops, la Sínia, les Bòbiles i Can Cases. Aquí es concentra moltíssima, més de la meitat de la població de Martorell es concentra en aquestes zones. Per tant, aquest Parc Central, que és molt important, però l'eix, la vorera de 12 metres que anirà al llarg de mig quilòmetre als baixos de tot aquest continu d'edificis, doncs és on hi ha botigues, restaurants, bars, etc. Serà com un petit eix comercial. De la totalitat de la superfície, tan sols es construirà un 20%. Què volia dir això? Doncs alliberar grans espais perquè l'edificabilitat concentrar-la amb el 20% del sòl i el 80% del sòl restant que fos públic. Això vol dir equipaments, això vol dir voreres amples, això vol dir aparcaments amb semibateria i sobretot això vol dir parcs i jardins generosos. L'anomenada primera pedra ha constat d'una urna de metacrilat on s'han introduït diaris del dia d'avui, l'acta signada de la posada en marxa d'aquest barri i monedes de curs legal.